Bueno, nosaltres, evidentment, érem conscients que hi hauria una davalla important perquè entenem que, bueno, que en clau nacional els resultats són diferents. Li ha passat històricament a iniciativa i a nosaltres doncs, també ens ha passat. Evidentment, haguéssim desitjat més vots. Hem analitzat altres CUPs amb, amb resultats a les municipals forts i Molins és els millors municipis i, per tant, en aquest sentit, estem contents d'haver tret més de 800 vots a la vila que, bueno, que és un discurs molt més ideològic a, la, a, les autonòmiques i per tant en aquest sentit estem satisfets. Home, nosaltres evidentment per la CUP és una formació amb recursos limitats i per tant havent tot el Parlament amb aquesta campanya s'ha hagut de fer córrer cuita i a molts llocs on no hi ha la presència de la CUP creiem que és un èxit total, o sigui, costa molt entrar al Parlament no ens hem presentat ni amb un cap de llista mediàtic com va fer Soleritat l'anterior vegada, ni amb el suport de grans mitjans de comunicació com va passar amb Ciutadans la primera vegada. Hem entrat amb en treball militant, amb milers de persones que s'han implicat i per tant creiem que és un èxit rotund i creiem que és molt positiu la presència al Parlament i que ja tindrem ocasió en els propers anys, evidentment, d'incrementar la nostra presència i de que la gent ens conegui molt més.